Ara aquí ja continuem. Tinc el repositori, creat nou. De moment, aquest repositori només té el license, el readme, i volem fer un tema del Telegram, no? Aleshores, ara anem a parlar, d'acord? Per tant, és l'última part en què ja fem... Aquest és el repositori que utilitzem, sí? Es diu From Raspberry to Telegram. És aquesta l'adreça del repositori. D'acord? No entenc per què s'ha creat aquí. No, és que no vull copiar l'enllaç pelat. Control C i el copio pelat aquí, el tinc aquí pelat. Perfecte. Doncs aquest és el nom del repositori. Ara, creem una carpeta buida que es dirà Telegram projecte. D'acord? Elimino això d'aquí per no liar-me. Ara, aquí dins obro el CMD, per exemple, i faig git clone i em baixo l'estructura del projecte de Telegram, que el tinc aquí, que es diu From Raspberry to Telegram. Fixa-t'hi que aquí es veu que tinc una estructura .git. Això ho he fet aquí, estic a Windows 11 on he dit mostrar elementos ocultos. Ara obro el CMD aquí, sí? I ara ve el següent. Vaig a veure el següent, que és, de fet, davant del dubte, podem fer el que em demanava el company Javier. És a dir, davant del dubte, fem les primeres línies que són el tema de dir el teu username, el teu correu. D'acord? Això ho podem posar davant del dubte, no és redundant. És a dir, si és sobrer, tampoc ens modificarà. De fet, diem això, i si ho posem i no calia, tampoc passarà res. D'acord? Llavors, el meu nom, he dit que era no sé més, cadascú té el seu, ho heu de mirar, però coincideix amb això d'aquí, i el meu correu electrònic amb el que he creat el repositori és aquest d'aquí. Per tant, faig aquest comandament, puc exagerar els espais perquè et quedi clar, exagero el lloc on hi ha espais, i ara copio, obro la terminal, executo això, i ara copio, obro la terminal i executo això. És a dir, si no ho havia de fer i ho torno a fer i és sobrer, tampoc passa res. Ara puc fer el dir /a per veure que estic a la carpeta adequada. Veig un .git i no hi ha res. Perfecte. Ara, a la carpeta hi afegeixo el primer arxiu, que es diu primer codi de Telegram. Aleshores, i aquí, per aquí hi ha d'haver el segon codi de Telegram, d'acord? El segon codi de Telegram hauria d'estar aquí, llavors jo afegeixo aquí el primer codi de Telegram. Aleshores, ara, com que l'he afegit, si faig un dir, estic a Windows, ja hi ha, clar, no l'he afegit al lloc on ha d'estar. Ha d'estar dins la carpeta que té el mateix nom que el repositori. Ara sí que si faig dir, es veu que he afegit un arxiu. Doncs ara ja puc fer els següents comandaments. El primer comandament és afegir, afegir, o sigui,
dir que vull afegir tot el que hi ha dins d'aquesta carpeta. Git add punt, vol dir tot el que hi hagi. Git add punt. Ara he de fer un commit, que és un instantani. He de fer git commit -m i explicar primer commit amb codi inicial enviament a Telegram. I puc posar la data, puc ser tot el descriptiu que calgui. Perquè després, com diu el Javier, quedi clar que incorporava aquest canvi. Aleshores em diu que ha fet una sèrie de canvis. I ara ja vindria el push. Ara ja vindria el push. Push -u origin main. Git push -u origin main. Aleshores, si ara mirem en el projecte, veiem que ja hi ha el primer codi. D'acord? Ja hi ha el primer codi. I així aniríem fent. Ara agafem aquí, agafem i afegim, no sé, un altre arxiu, no? El posem a dins i ja hem fet un altre canvi. Doncs podem fer així, entrem a dins de nou a la carpeta i he afegit un segon codi i tornarem. Ara ja no cal fer, ara faig git add punt, ja no cal fer allò del config. Ara git commit -m i afegeixo nova integració arxiu Kevin. Integració arxiu Kevin. I ara que ja he fet això, de nou un push. Per tant, faig git push, que vol dir empujar, -u origin main. Fem així i tornem a tenir un nou canvi. Kevin completo. Per tant, ara tinc 3 commits que tenen aquestes identificacions, ja veurem què vol dir. Commit primer, commit segon i integració arxiu Kevin, que vol dir que he afegit un segon arxiu. Ara, imagina't que canvio aquests codis. Agafo el codi del company i foto la gran bestiesa, la lio parda que he dit abans. Per tant, guardo, per tant, edito, elimino l'arxiu del Kevin, tot el que tenia, és a dir, modifico l'arxiu. Doncs hi tornem. Obro el CMD a dins de la carpeta. La carpeta ha de ser la que hi té ja els arxius i torno a fer git add punt, que vol dir torna'm a afegir tot el que hi ha. Git commit -m, que és explicar liada parda, esborrat contingut. Sí? I ara, de nou, el push. Sí? Que seria git push -u main, origin main. Faig això i ara tinc sí? un nou push, un nou commit, que és liada parda. Ara tinc 4 commits i ara us explicaré, i una sola branca. Aleshores, ara us explicaré com utilitzar aquests commits, però ho faré en el proper vídeo.